Ara ens parlava l'Helena d'aquests voluntaris que estan mobilitzats pel 9 de novembre. Se'n van demanar 20.000, s'hi van apuntar 40.000. Està per veure si al final tot recaurà sobre la seva responsabilitat de cara al 9 de novembre. Aquesta última setmana, a mesura que avançaven els dies, els Mossos, per exemple, s'han vist situats de manera involuntària en el punt de mira també de l'actualitat per com hauran o haurien d'actuar el diumenge. Un escenari incert del qual els sindicats de Mossos demanen que políticament se'ls deixi al marge. Tenim oportunitat de fer-li algunes preguntes a Antoni Castejón. Ell és el portaveu d'un d'aquests sindicats del cos de Mossos d'Esquadra, concretament del sindicat Mossos d'Esquadra. Senyor Castejón, bon dia, bona hora i gràcies per atendre'ns aquest matí. Per començar amb una pregunta concreta, quin ha de ser el paper dels Mossos, segons vostès, el pròxim diumenge? Bé, sobretot no hem de tindre cap tipus de protagonisme. És a dir, nosaltres treballem perquè som policies, mantindrem que tot el que és la seguretat ciutadana, l'ordre públic, sigui un dia dins de la normalitat i no tenim que tindre cap altre tipus de paper. En aquests moments, l'ordre que tenen vostès per al dia 9, quina és? Bé, en aquest sentit nosaltres hem criticat molt que no hi ha una ordre concisa. És a dir, nosaltres el que sabíem és que teníem que anar a treballar, se'ns ha dit els horaris, s'ha dit que tenim que començar a partir de dissabte a la tarda, però la gent no sabia ben bé a què anava. Llavors, a poc, amb el que hem sentit, per exemple, aquest matí, el senyor Espadaler, doncs el que podíem imaginar, nosaltres anem a controlar que tot funcioni correctament, que no hi hagi aldarulls, que no hi hagi cap tipus de situació normal. Efectivament, el conseller Espadaler ha parlat aquest matí i ha vingut a dir que s'està treballant en un dispositiu de seguretat ciutadana ampli, com podria ser, per exemple, els que hi ha habitualment a les diades o també el 12 d'octubre o, per exemple, amb algun esdeveniment esportiu. Tenen vostès aquest encàrrec per al dia 9 de novembre? Sí, s'ha fet un dispositiu molt important, hi ha moltíssima gent que té que anar a treballar. Fins ara no sabíem ben bé quines funcions tindríem, però la veritat és que és un dia que és important. Hi haurà un dispositiu de Mossos, fins i tot sortirà un 40% d'efectius afegit en premsa i serà un dia de molta presència policial. Escolti, com que és la segona vegada que ho diu, m'obliga a preguntar-li, vostès se n'estan assabentant d'aquest dispositiu per la premsa? Doncs quasi bé, francament. Nosaltres hem demanat ordres concises, sobretot que siguin clares. És a dir, nosaltres, vulguis o no, això s'està vivint molt mediàticament, el que està passant a Madrid, el que està passant aquí, com s'està seguint, sobretot el fet que la gent es fica al mig. Començant pel ministre d'Interior ahir, fent unes declaracions dient que els Mossos d'Esquadra no tinc cap dubte que solventaran això. Es estan ficant enmig. Això és un tema polític, no és policial, però veus que tothom ens està ficant pel mig. Llavors, com he dit abans, nosaltres no hem de tindre cap protagonisme i simplement volem saber a què anem a treballar. I a la pregunta de si ens estem entrant per premsa, la veritat és que sí. S'està instrumentalitzant la policia? Bueno, això és històric a Mossos, lamentablement. Vull dir que no és nou d'ara. El que passa és que ara mateix estem al mig d'una guerra, per dir d'alguna manera. Des de Madrid s'està fent servir, des d'aquí també s'està fent servir. I torno a dir, és que som la policia. La nostra feina està molt clara. Ningú li pregunta a un bomber si té que apagar un foc, per dir alguna cosa. I aquí tothom es qüestiona què faran els Mossos, què deixaran de fer, quan nosaltres som policies i la feina és clara en aquest sentit. Senyor Castejón, li sembla que escoltem conjuntament algunes de les coses que ha dit el conseller Espadaler aquest matí a Catalunya Ràdio i després m'agradarà saber vostè també què n'opina. Escoltem el conseller Espadaler. El 9-N és un problema polític. Això és substantiu i per més vegades que ho recordem mai farem prou perquè sembla que l'altra part és absolutament incapaç d'entendre i d'atendre la qüestió, que és un problema polític no judicial. És un problema polític que el govern central ha judicialitzat, és evident, i és un problema polític que el govern de la Generalitat no policialitzarà. I com a policia judicial, que també és el cos de Mossos d'Esquadra, aquests estan, evidentment, no pas al servei del ministre de l'Interior, ni tan sols al servei del conseller d'Interior. Estan al servei, i així ho contempla el nostre ordenament jurídic, dels jutges, dels tribunals i de la Fiscalia. Per tant, això és exactament el que faran, i aquesta és la resposta que li dono al senyor ministre. No atendran allò que expressi el senyor ministre, sí atendran allò que expressin els tribunals, els jutges, o si és el cas, el fiscal. Senyor Castejón, això vol dir que si els jutges, els tribunals o els fiscals ordenen que el 9 de novembre vostès han d'impedir que s'obri un col·legi o que es posi una urna, ho faran?
El conseller ha sigut molt clar des del principi, jo crec que no és des d'avui. El conseller i fins i tot el president Mas sempre ha dit el que som, el que fem, que és obeir les lleis. Si arriba una ordre del Ministeri Fiscal d'un jutge, és que no tenim cap altra opció, no tenim aquesta potestat discrecional. Dit això, aquesta foto no la volem. És a dir, és un tema polític i jo crec que si arribéssim a aquest punt, i jo crec que són els polítics els que ho poden evitar, si arribem a aquest punt haurem perdut tots, i el cos policial bastant, francament. Això es podria evitar si finalment no és la Generalitat, no és el govern qui culmina aquest procés participatiu del 9 de novembre i això es delega, per exemple, en el voluntariat, personificat o agrupat, per exemple, sota el paraigua del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, perquè sembla ser que ahir el ministre Fernández Díaz això també ho va, d'alguna manera, venir a dir, És a dir, aquest ordre que pugui venir de la Fiscalia sempre seria si és la Generalitat qui porta aquest procés fins al final. Si són els voluntaris, seria una altra qüestió. Sí, això als juristes segurament li dirien millor. Jo tampoc arribo a aquest nivell, però pel que m'expliquen, el que hem consultat, sembla ser que sí. Si no fos el govern qui tirés endavant això, doncs tot aquest problema s'acabaria. Però és un tema polític i jo no puc entrar en això. Jo simplement sé que els meus companys, els agents, treballaran diumenge, tot sigui dit, amb unes condicions que ja veurem, perquè no tenim vehicles perquè treballi tanta gent, i ja està. I tot el que més és un tema polític i són ells els que ho tenen que arreglar. I nosaltres no pot ser que cada vegada tinguem que anar a explicar que si farem això, que si farem l'altre. Són policies. Amb quin estat d'ànim, entenc que és la seva percepció i de la gent que vostè està més a prop, i no ho podem generalitzar, però quin és l'estat d'ànim dels agents que treballaran aquest diumenge? Bueno, aquesta setmana ha hagut molta inquietud en el sentit que no hi havia ordres clares. Vulguis o no, és que a tots els mitjans està sortint que si es prohibeix, que si no, que si es tira endavant. Havia inquietud. També s'ha de dir que dins del propi cos, com a qualsevol altre col·lectiu, hi ha moltes sensibilitats amb aquest tema. Llavors, francament, ha sigut complicat, ha sigut una setmana complicada. Sembla ser que comencen a donar-se o a saber-se quines ordres tenim i què es farà, sobretot una miqueta d'explicació. Jo crec que les paraules del conseller aquest matí han sigut una vegada més, perquè ja ho havia fet, concises i aclaridores. Llavors, jo espero que tot transcorreixi amb tota normalitat. Quan diu vostès que no tenen vehicles o que no sap exactament en quines condicions es treballarà, i el conseller ens diu que és un dispositiu similar al d'altres vegades, què ha passat? Que hi ha menys vehicles o que el dispositiu realment és més gran? Bé, això la trisindical de Mossos, els tres sindicats ho venim denunciar moltes vegades, que si hi hagués un fet puntual com unes nevades molt fortes, com hem patit a Girona fa uns anys, uns incendis molt forts, no tenim vehicles per aquesta incorporació d'altres agents que no siguin els del torn normal. Aquest cap de setmana succeeix. Hi ha el torn normal, els agents que treballen perquè els hi toca, ja anem justets de vehicles, ja s'ha afegit un 40% més d'agents, que ja veurem, francament, això ja sé que és un tema més intern potser, però ja veurem en quines condicions i com es traslladaran als llocs on tinguin que anar. Això és un problema que estem patint per les retallades ja fa temps. Antoni Castejón, hi ha prevista en els pròxims dies, no sé si dir hores, alguna reunió on vostès puguin quedar una mica més tranquils pel que veig, pels neguits i els dubtes que encara tenen? És a dir, aquesta ordre clara que entenc que vostè diu que no han rebut, per bé que avui el conseller Espadaler ha explicat, en fi, el dispositiu com estava previst, l'esperen rebre a les pròximes hores? Ell m'ha semblat escoltar que havia fet una ordre de servei, que aquesta suposo que ha arribat als comandaments, però a nivell de la tropa, perquè la gent ho sàpiga, els agents que treballaran a peu de carrer, a hores d'ara el desconeixement és absolut. Sabem fins i tot per fets que s'han filtrat a premsa de què es farà i què no, i va en la línia el que ha dit el conseller, que és una de les queixes que teníem o que vostè ha insinuat abans, si ens estem enterant per la premsa. Doncs la veritat és que sí. També és el que més o menys ens podíem imaginar, però bueno, és un dia tan marcat que jo crec que tot es tindria que haver fet amb molta més previsió, a nivell intern de Mossos. Antoni Castejón, portaveu del Sindicat dels Mossos d'Esquadra, gràcies per atendre'ns. Estarem amatents de si aquesta ordre clara que vostès reclamen a les pròximes hores la reben i clarifica i segurament calma una mica el neguit que hi pugui haver en aquests moments en el si del cos dels Mossos d'Esquadra de cara al 9 de novembre. Gràcies i bon dia, senyor Castejón. A vostès, molt bon dia.